És el moment més emotiu de la festa del Muc de Sineu. El Muc i la Muca s'han trobat a la plaça d'Esfossà en la processó de l'encontre. Un moment que ha estat seguit per una multitud de sineuers i visitants. Llorenç Ferriol i Neus Arribot han encarnat els personatges principals d'aquesta neofesta després de ser escollits en les eleccions municipals. Ja fa 16 anys que se celebra aquesta festa Sineu, que de cada vegada és més coneguda. I anem en directe. Javi Pujol, bon vespre. Bon vespre. En pocs minuts es posarà punt i final a la mocada de Sineu d'enguany. En breus, l'encesa de bengales avançarà el tradicional comiat que es farà al ritme de la cançó New York, New York. Tot i els niguls, els carrers han estat plens en tot moment, s'espera superar els 10.000 assistents i s'han organitzat trajectes de tren addicionals per tal de descongestionar el poble. Pel que fa a la festa, passades les 5 han arribat el Muc i la Muca en processó i han començat llavors els Jocs Florals amb la tradicional jaleo amb mobilet que s'ha fet al bar Can Castell i que ha donat pas a la festa i la música. Per 16 anys consecutiu, Sineu es torna a vestir de rosa. De bon dematí, els sineuers han pujat al Puy de Reig per invocar el Muc. Ho han fet estirant una corda en la boca plena d'oli i llançant ou de guàrdares amb la boca. El Muc ha comparegut en sentir el so del corn. Ja cap al migdia, el Muc s'obria pas entre la gent per arribar a l'Ajuntament després que Joan Munà, fins ara president de la Mucal Foundation, ha donat el sus oficial a la Mucada 2019. Visca el Després d'una treva per dinar i agafar forces, la plaça del Fossà s'ha tenyit de rosa. Sineuers, mallorquins d'arreu de l'illa i fins i tot visitant d'altres indrets esperaven l'encontre dels protagonistes. Per Sineuers són molt importants i tothom té una tensió molt grossa. Ven de Binissalem i fa uns 3 anyets que venc a disfrutar d'aquesta festa que m'apareix una passada. Són de Llubí. I l'any passat van venir i ens va agradar molt, i un any han repetit. Venim de Sevilla 3 i la verdad que nos ha hablado muy bien de esta fiesta. Després de la trobada entre el Muc i la Muca, la festa ha tornat a esclatar amb l'entrada del mobilet dins el cafè de Can Castell. Ara ja només manquen 364 dies perquè Sineu es torni a tenyir de rosa.